L'Ajuntament de Vilallonga, i seguint els objectius de desenvolupament sostenible, els ODS, en l'Agenda 2030, la idea que porta és implementar el que serà el quint contenidor, el contenidor marrón, no? Que el que farem serà separar el que és el resto en general de l'orgànic. Va ser de cara al medi ambient més sostenible i que la gent es consciència, que és el més important, per a poder, a l'hora de treure els números, poder baixar la factura en general de lo que serà la quota de cada contribuent. Segons les estadístiques, els espanyols reciclem al voltant del 25% del material que arriba a les nostres cases, mentre que a la Unió Europea aquest percentatge puja al 100%. Des de la Unió Europea i des del Govern valencià, a través del Pla Integral de Residus, el que es pretén és reduir el material des del seu origen i que arribi cada un al seu contenidor. En aquest cas, l'Ajuntament de Vilallonga vol col·laborar introduint el quint contenidor, el contenidor marró. Hi ha que tindre en compte que una família de 3-4 persones fa al voltant de 1.000 quilos de fem a l'any. I dins d'aixòs 1.000 quilos, entre el 60 i el 80% és matèria orgànica. Del que es tracta és, des de casa, anar separant en un contenidor específic, el contenidor marró, tot allò que és la matèria orgànica, per tal també de reduir el rebut del consorci de residus, és a dir, del FEM. Hi ha que tindre en compte que una tona de material que va al contenidor gris i marró costa al voltant de 120 euros, mentre que un contenidor de matèria orgànica només costa uns 80 euros. L'estalvi seria important per a tot el poble i per a totes les butxaques. Ahí n'hi ha una història que està rodant, que el rebut de la Diputació, de tot el món, li diu el rebut del reciclatge, quan no és així, és un error. Tenim que saber que aquest rebut és el rebut del vertedero, el rebut on portem nosaltres els nostres residus, tema resta u orgànic, no selectiva. Si això ho tenim clar, sabem que tota la selectiva, tot el que supon la selectiva és gratuït i el que supon resta i orgànic, la resta és més cara, l'orgànic és més barat, per això anem a separar-ho, però són les dues úniques fraccions que li costen al poble, que ens costen diners. Quan aneu a separar, quan aneu a l'Ajuntament, que us donen el pa que van a proporcionar-vos, que serà el poalet de reciclar, que és un poalet que veureu que és un poalet que s'ha ple de foraets, i teniu que ficar-li una bolsa compostable, unes bolses que en l'Ajuntament vos donaran un roi, però que després o bé les compreu o bé aquestes bolses podeu reaprofitar-les de les bolses que estan en totes les grans superfícies, en Mercadona, en Carrefour, en Lidl, totes les bolses que estan en la fruita, la verdura, el peix, la carn o els fiambres, aquestes bolses que són sedoses, aquestes bolses són compostables. Les mateixes bolses ja ho fica. Compostable vol dir que composta juntem el compost que nosaltres anem a tirar al poalet. El poalet té tant de foraet perquè la humitat de lo que li tirem, la bolsa ho absorbeix i al estar tot ple de foarets s'aireja i entonces se seca el que tirem dins més ràpidament i no fa tanta olor, no es descompon tan ràpid. Una vegada tenim ja la bolseta plena, la portem al contenidor que tenim en el carrer, és un contenidor tancat, que sols podreu obrir-lo els que s'heu brindat a la campanya, els que esteu per la labor, que espero que siga tot el poble, i en la claueta que vos donaran, vos obriu la porteta de dalt del contenidor, tireu la bolseta i no podreu treure la clau fins que no tanqueu la porteta. La porta es tanca, entonces tragueu la claueta i ja està la feina feta.